Després d'una tardor seca i sense gaire pluja, aquesta finalment ha arribat a Terrassa i a tot Catalunya i ho ha fet amb força. El telèfon d'emergències 112 ha rebut 171 trucades fetes des del Vallès Occidental, 96 de les quals eren des de Sabadell, on els bombers han hagut d'evacuar els veïns de 3 blocs de pisos per l'acumulació d'aigua a la teulada i les filtracions que ha provocat la pluja. Veïns que encara no han pogut tornar a casa seva. Hola, què tal? Molt bona tarda. De seguida us parlem d'aquestes pluges, que avui dilluns continuen sent intenses, però també d'altres temes, que avancem en titulars. La Nova Gescava ha acollit aquest diumenge la segona festa del voluntariat. Amb aquest acte, la coordinadora de voluntariat d'entitats terrassenques ha volgut reconèixer la tasca més anònima dels voluntaris. El Terrassa ha perdut per 2-1 aquest diumenge al camp del Cornellà, en la seva quarta derrota de la temporada. Els de Miqui Carrillo són quarts i tornen a posicions de play-off. Els Minyons han celebrat la seva diada aixecant el 5-9, però sense poder descarregar-lo en una jornada passada per aigua i on els Balba també han fet un 3-9. Protecció Civil de la Generalitat manté activades les alertes pel vent, l'estat del mar i per la intensitat i l'acumulació d'aigua de la pluja a tot Catalunya. Continua plovent amb intensitat a Terrassa i a la comarca i aquesta aigua s'afegeix als registres generosos del cap de setmana. El telèfon d'emergència 112 ha rebut 171 trucades fetes des del Vallès Occidental. L'acumulació d'aigua ha omplert les rieres, ha fet saltar tapadores de les clavegueres, ha generat grans bassals, ha provocat caigudes d'arbres, despreniments i problemes de trànsit, però no s'ha registrat cap afectació greu. Entre les incidències destaquen les 92 persones al barri de Sant Oleguer, a Sabadell, que ha calgut evacuar de 3 blocs de pisos per l'acumulació d'aigua a la teulada i les filtracions que ha provocat la pluja. A Terrassa no s'han produït incidents greus i el 112 ha rebut 26 trucades. Protecció Civil demana molta precaució a la població en les activitats recreatives o professionals al mar i que no s'accedeixi als punts del litoral afectats pel fort onatge o als llocs on les onades trenquin amb força. També demanen respectar el tancament d'accessos a aquests punts. Durant l'episodi de pluges a Terrassa han calgut gairebé 100 litres, han caigut 100 litres de pluja per metre quadrat. La Nova Gescava ha acollit aquest diumenge la segona festa del voluntariat a la ciutat. Durant l'acte, que ha comptat amb la presència del president de Justícia i Pau, Arcadi Oliveres, i la música d'Aida Strins, s'ha lliurat el Premi Voluntariat Ciutat de Terrassa. Aquest any el premi ha estat per a la voluntària Mérida Iglesias. La coordinadora del voluntariat d'entitats terrassenques ha celebrat aquest diumenge la segona festa del voluntariat a la ciutat. Ho ha fet a la Nova Gescava i ha servit per reconèixer la tasca més anònima dels voluntaris que treballen dia a dia a les entitats. Reconeixement al voluntariat, però voluntariat de base, o sigui, no la persona que és coneguda, que forma part de l'equip gestor, o sigui, de les entitats, sinó la voluntari de base, aquell que fa doncs, una tasca continuada i silenciosa, que realment és la suma de varis com aquests que es pot portar a terme el voluntariat. La festa ha inclòs el lliurament del primer premi Voluntariat de Terrassa. 4 candidats finalistes han optat aquest guardó que finalment ha recaigut en la figura de Mérida Iglesias, voluntària que fa més anys que està vinculada a Prodis a la secció de bàsquet del Club Esportiu des de l'any 1995. L'acte ha comptat amb la presència del president de Justícia i Pau, Arcadi Oliveres, que ha fet una crida a no oblidar els problemes del Tercer Món. El voluntariat de la cooperació amb el Tercer Món. Sembla que ara l'hàgim oblidat una mica, perquè certament els problemes de casa nostra sembla que ens tapen aquells que segueixen existint. I atenció, que segueixen existint més greus que quan ens dedicàvem fa 20 anys i per tant no els hem d'oblidar gens ni mica. I els hem oblidat. Ens hem de seguir preocupant de la cooperació, de la solidaritat, d'allò que en dèiem el 07, d'allò que en dèiem l'evolució del deute, de tots aquests elements. És bàsic. La banda sonora de la festa ha anat a càrrec del trompetista Josep Maria Ferràs i de la cantautora terrassenca Aida Strings. Dels 5 euros que costava l'entrada, un s'ha destinat al Rebost de Terrassa. I divendres es van lliurar els premis del primer concurs de relats contra la violència masclista organitzat per l'Ajuntament.
Les 10 històries finalistes es poden llegir ara al llibre Les otras realidades, editat per Hades. L'obra Totes les làgrimes, de Felisa Bisbal de Castelló, ha estat la guanyadora del primer concurs de relats contra la violència masclista convocat per les polítiques de gènere de l'Ajuntament. Aquest divendres a la tarda a la Biblioteca Central s'ha presentat el llibre editat per Hades, que sota el títol genèric Les otras realidades és un recull de les 10 històries finalistes. En aquest primer concurs s'hi han presentat unes 50 obres procedents de tot Espanya. El Pou és un altre dels relats finalistes escrit per Sònia Guillén de Viladecavalls. La terrassenca Carmen Fernández també ha estat seleccionada pel seu testimoni Mi Universo Roto, una història real sobre la situació de la dona en la República del Congo. Aquesta primera convocatòria de relats forma part de la campanya en contra de la violència masclista Tu també pots aturar-la, que impulsa l'Ajuntament. Pensem que cal treballar en la sensibilització i la prevenció per tal d'evitar conductes violentes i promoure nous models de relació més igualitàries. Han de passar encara moltes pàgines i moltes coses perquè arribem a un final feliç, el final que ens mereixem tots i totes, el de la conquesta de la plena igualtat entre gèneres, el de la plena dignitat de la dona. Totes les finalistes han expressat la necessitat de l'educació en la igualtat per evitar la repetició de conductes violentes. Aquest any a tot l'estat han mort 44 dones i 5 nens per violència domèstica. Joan Rigol ha parlat sobre el dret a decidir aquest dissabte al matí a Terrassa. La seu de Convergència Democràtica de Catalunya de Terrassa ha albergat la conferència de l'exdirigent d'Unió Democràtica. S'ha omplert de militants i simpatitzants de la Federació Nacionalista per escoltar les seves tesis. Rigol, que va ser president del Parlament de Catalunya entre el 1999 i el 2003, ha marcat com a objectiu prioritari que els catalans puguin decidir lliurement el seu futur en unes urnes. En Joan Rigol, de ser puntuals, sinó perquè volíem... A veure, nosaltres tenim clar el final, que és que els catalans puguem votar el nostre futur. El camí encara no és clar, però hem de fer cada passa ben feta. I ara la passa que hem de fer és mirar de pressionar el govern de l'Estat perquè ens el deixi fer. I estem aquí. Un cop tinguem això ja veurem la següent. Per tant, és una trajectòria que encara no la tenim definida, però que cada pas ha d'implicar quin és el següent. I ho hem de fer-ho sempre ben fet i mirant que tots els catalans vagin seguint aquest procés amb la màxima coincidència possible. Comencem els esports amb el Terrassa Futbol Club, que ha perdut 2-1 amb el Cornellà, però es col·loca en zona de play-off d'ascens. El millor gol a Braix respecte al Rubí i al Cornellà li permet ser quart. Gallar ha avançat al Terrassa, però Cazorla i David García han capgirat el marcador. Diumenge, els de Miqui Carrillo reben el Sant Boià. El Terrassa ha sumat aquest diumenge la quarta derrota de la temporada després de perdre per 2-1 amb el Cornellà. Els de Miqui Carrillo han merescut puntuar, però s'han deixat remuntar pel rival quan aquest jugava amb 10. Tot i la derrota, els agarencs escalen un lloc a la classificació. Són quarts i tornen a posicions de play-off gràcies al seu millor gol a Braix respecte a Rubí i al mateix Cornellà. Primera part molt equilibrada, amb ocasions per a tots dos equips, però sense gols. Héctor, en un xut llunyà, s'ha trobat amb una molt bona aturada de José. Els del Baix Llobregat s'han mostrat molt perillosos a pilota aturada i el travesser ha evitat el gol local en els primers temps. La segona meitat no ha pogut començar millor per als interessos del Terrassa, ja que una gran acció personal de Gallar ha acabat amb l'únic gol dels de Carrillo. A més, el Cornellà s'ha quedat en inferioritat per l'expulsió de Pelegrí. El partit es posava de cara per al Terrassa, però els locals han tingut fent la victòria. Un penal de Sergi Pérez a Matamala ha acabat amb el gol de l'empat, obra de Cazorla en el minut 67. I 11 més tard, i a la sortida d'un córner, el Cornellà ha mostrat el seu potent joc aeri. El seu capità, David García, ha capgirat el marcador. Una llàstima, no diria jo, una llàstima. Vejo que quan el partit el teníem més controlat i millor amb 0-1, amb ells amb 10, bueno, doncs amb dos pilotes parades, un penal i una falta d'un córner, que són molt poderosos a la pilota parada, doncs se'ns va un partit que... que jo penso que podria haver sumat, podria haver guanyat, no hi ha més, que l'equip ha treballat molt, ha lluitat molt per sumar una victòria, que ha sigut una victòria molt important. Diumenge el Terrassa rebrà el Sant Boià a l'Olímpic, un dels equips més en forma a les últimes jornades.
I en hoquei herba masculí, el Club Egara posa fi a la seva ratxa i cedeix al primer punt davant el Complutense. Els ratllats han empatat a dos amb el conjunt madrileny, que s'ha avançat dos cops. Tot i el resultat, l'Egara continua líder en solitari. D'altra banda, l'Atlètic ha guanyat 1-5 al tenis de Santander i es manté tercer. El Club Egara ha posat punt i final a la seva imbatibilitat, cedint el primer punt de la temporada davant el Complutense. Els madrilenys han demostrat per què són l'equip revelació de la Lliga, en empatar a dos al Pla de Bonaire. Tot i això, els de Patricio Quinan continuen líders en solitari, amb 13 punts. Els ratllats han tingut com a gran hàndicap la lesió de Pepe Romeu, i això ho han notat en les jugades de penal. L'exjugador de l'Atlètic, Maxi Falchioni, ha avançat el conjunt de José Brassa en el minut 11, però Claudi Quera ha establert l'igualada 8 minuts després. Josep Ferrés ha posat la bola dins l'àrea i el davanter Agarenc ha desviat la seva trajectòria, fent l'1-1. La falta de punteria dels davanters de l'Egara ha evitat que marxessin al descans amb avantatge, però també el Complutense ha pogut fer el segon des del punt de penal. En el segon temps, els dos equips han incrementat la seva presència en atac. Maxi Falchioni ha tornat a posar per davant els visitants en el minut 43. A partir de llavors, els de Quinan han posat setge a la porteria madrilenya, fins que Claudi Quera, de nou, ha fet l'empat a 5 minuts per al final. Hi ha hagut temps per aconseguir el gol de la victòria, però aquest no ha arribat. Estoy contento más que nada por la reacción, pero no por cómo lo hicimos. Sí, dejamos el primer tiempo, la verdad que no nos dedicamos, jugaron mucho mejor ellos que nosotros. Tácticamente en el primer tiempo también nos superaron. Y bueno, el resultado creo que al final es, por ocasiones podríamos haber ganado nosotros, pero creo que es justo y merecido el resultado. Per la seva banda, l'Atlètic ha superat 1-5 al tenis de Santander i continua tercer amb 12 punts a un de l'Egara. I en hoquei herba femení, victòria de les de Can Sales, però derrotes de les noies de l'Egara i del Club Deportiu Terrassa. El conjunt de les Pedritxes, que continua penúltim, mereixia puntuar en aquest partit contra el Club de Campo. El Club Deportiu Terrassa no abandona la penúltima posició de la taula classificatòria. Aquest diumenge ha sumat la sisena derrota de la temporada després de caure per la mínima 0-1 amb el Club de Campo. Un resultat, però, injust pels mèrits realitzats per les agarenques al llarg de tot el partit. Mariona Garrido, amb les seves aturades, ha evitat que el conjunt madrileny s'avancés en el marcador en el primer quart d'hora. Les noies d'Alejandro Iabarrena, però, també han disposat d'ocasions, sobretot des del punt de penal, però un cop més no han tret profit d'aquest tipus de jugada. El descans s'ha arribat sense gols. En el segon temps, el Club de Campo ha incrementat la seva pressió en defensa. Pràcticament, el Club Deportiu Terrassa no ha aparegut en atac, ja que s'ha hagut de defensar davant de les arribades del seu rival. Al final, Chloe Watkins ha fet l'únic gol del partit en transformar un penal córner a 10 minuts per al final. El conjunt de les Pedritxes ha pogut empatar, però la portera visitant ho ha evitat. Creo que el resultado no refleja el contenido del partido, ¿no? Fue un partido muy igualado, muy parejo, se definió por un penalti que ya le supieron aprovechar, nosotros los que tuvimos no, pero las chicas realmente dieron un paso muy importante a nivel anímico, ¿no? Hoy había dos resultados, el deportivo y el anímico, y creo que el anímico lo superamos sobresaliente, ¿no? Y eso es lo que nos va a salvar, lo que nos va a dar aire para poder luchar lo que tenemos que luchar, ¿no? També ha sumat una nova derrota a la quarta de la temporada al Club Egara, que ha caigut per la mínima 1-0 al camp de la Reial Societat. Les del Pla del Bonaire són setenes. Un lloc per sobre es troba l'Atlètic, que ha superat 1-5 al tenis a domicili. En waterpolo masculí, el Club Natació Terrassa ha superat amb facilitat el Navarra per 11-4 i es col·loca tercer a la classificació. Els egarencs han marxat al descans amb un curt avantatge, però un parcial de 4-1 en el tercer període els ha acabat encarrilant la victòria. El Club Natació Terrassa no ha tingut problemes per superar el Navarra per 11-4 en partit corresponent a la cinquena jornada de la Divisió d'Honor Masculina de Waterpolo. Amb aquesta victòria, combinada amb la derrota del Catalunya enfront al Mataró, els homes de Dani Nart es col·loquen tercers, amb 12 punts. El Natació ha fet un partit molt seriós en defensa, però li ha faltat major definició en atac per deixar-lo encarrilat en els primers dos quarts. Al descans, els agarencs guanyaven per un marcador molt curt, 3-0, amb gols d'Òscar Aguilar, Sergi Mora i Ricard Alarcón.
Un parcial de 4-1 en el tercer període ha acabat encarrilant el triomf dels terrassencs. Sergi Mora, molt resolutiu en el llançament, un penal d'Òscar Carrillo i dues accions d'Ivan Gallego i David González no han donat opcions als visitants. El partit d'avui era un partit que evidentment a casa no se'ns podien escapar els punts. Nosaltres l'hem jugat molt seriosos, des de defenses a l'atac. Hem generat moltes ocasions de gol, el que passa és que si alguna nota negativa té aquest partit és precisament és que no hem tingut molta solvència a la de marcar aquestes ocasions. No hem sigut l'eficient que és necessari ser en partits que després seran necessaris. Diumenge, el Natació visita l'Helios de Saragossa. I en categoria femenina, l'arbitratge ha privat el Club Natació Terrassa de sumar la segona victòria de la temporada. Un gol concedit al Saragossa i dos penals no xiulats a l'àrea visitant han desestabilitzat les terrassenques, que van ser mereixedores de la victòria. Amb aquest empat, les noies de Xavi Pérez són vuitenes a la classificació amb 5 punts. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa ha empatat a 12 amb el Saragossa en la quarta jornada de Lliga. Un partit que ha estat marcat per l'actuació arbitral de la parella formada per Sergio Jiménez i Yolanda Ruiz, que a instàncies del Natació ha estat clau en el desenllaç final. Màxim equilibri al llarg de la primera part, amb dos equips molt encertats en atac. Les aragoneses, que encara no havien puntuat en la competició, han agafat dos gols d'avantatge en els primers minuts, però l'equip de Xavi Pérez ha reaccionat bé. Des de l'arc, Gemma Gutés ha estat imparable amb 5 gols, mentre que Raquel Roldán, des de la boia, ha contribuït amb les seves 4 dianes a que el seu rival no marxés al marcador. El descans arribava amb 5-6 per al Saragossa, una diferència que s'ha mantingut fins al tercer quart. En aquest moment han arribat les jugadores polèmiques del partit, amb la concessió d'un gol a les visitants que no havia entrat i dos clars penals a l'àrea del Saragossa que els col·legiats no han volgut xiular. L'últim, en els darrers segons, que podia haver significat el gol de la victòria garenca. El tècnic del Natació no s'ha mossegat la llengua. Jo em vaig amb una sensació molt dolenta, i no de les meves jugadores, que jo crec que s'han buidat, sinó de l'arbitratge que hem tingut avui. Jo crec que dues persones no ens poden influenciar d'aquesta forma o no ens poden espatllar tot el treball que portem fet d'una setmana i que perquè aquestes dues persones decideixin que nosaltres avui no hem de guanyar els 3 punts, no els guanyem. I jo crec que això ens ho hauríem de mirar, que ens hauríem de mirar bé, perquè gent així no pot pitar una divisió d'honor que tanta gent hi dedica tants esforços, tant econòmics com professionals, i aquestes nenes no es mereixen avui marxar del partit amb la sensació que se t'escapen 2 punts que no t'haurien d'haver marxat. El Natació, 8è amb 5 punts, visita dissabte l'últim classificat, el Navarra. La primera jornada de salut i l'activitat física organitzada pel Centre Excursionista de Terrassa ha servit per presentar l'esport com una eina terapèutica i preventiva en algunes malalties. La jornada s'ha celebrat al barri de Sant Pere Nord. Mostrar la relació entre la salut i la pràctica regular de l'esport. Aquest ha estat l'objectiu de la primera jornada de salut i activitat física que s'ha celebrat aquest dissabte a Terrassa, al casal del barri de Sant Pere. Durant tot el matí hi ha hagut diverses conferències de metges especialistes en diferents àmbits. La jornada, organitzada pel Centre Excursionista de Terrassa, ha servit per presentar l'esport com a eina terapèutica en algunes malalties. Com que hem vist que l'esport té molts beneficis amb les persones sanes, però també amb les persones amb malalties, hem iniciat un programa en el Consorci Hospitalari de Terrassa, en el que els malalts que han patit un càncer de mama o un càncer de còlon, malalts ja post-tractament, lliures de malaltia, s'ha iniciat un programa d'exercici físic en el mateix hospital, sobretot encarat a millorar la qualitat de vida d'aquests malalts. El metge de família del Cap Rambla, Daniel Panyart, ha mostrat l'activitat física com a instrument per prevenir i controlar diverses malalties. Ajuda a controlar tots aquests factors de risc cardiovasculars que tothom coneix, que a vegades pensem que només se solucionen amb pastilles com la diabetes, el colesterol, la hipertensió, problemes, patologies que pràcticament té un percentatge molt alt de la població i que gairebé, fins ara gairebé no es coneixia massa que l'activitat física pot ajudar i molt a controlar aquest tipus de factors. Panyart ha alertat dels riscos de córrer sense una prescripció mèdica i ha remarcat que l'esport no ha de ser extrem, sinó que ha de ser saludable. La realitat.
Els Minyons de Terrassa han celebrat aquest diumenge la seva diada, ho han fet carregant el cim de nou, però sense poder descarregar-lo, en una jornada força passada per aigua. La pluja, però, no ha impedit que l'actuació se celebrés al Raval de Montserrat i aplegués força ciutadans. Els Minyons de Terrassa han celebrat la seva diada aixecant el 5 de 9, però sense poder descarregar-lo en una jornada passada per aigua. La pluja no ha impedit, però, que l'actuació se celebrés al Raval de Montserrat. La colla local ha començat la jornada plantant a plaça el 3 de 9, un castell molt segur i que ha donat confiança per afrontar la construcció estrella de la diada, el 5 de 9 amb folre. Els malves l'han carregat sense massa problemes, però quan semblava que ja el descarregaven, el castell s'ha acabat trencant. El cap de colla dels Minyons, Màrius Boada, s'ha mostrat content, tot i no haver pogut completar el castell. Satisfet, som molt exigents, eh? Sempre volem una mica més, però satisfet perquè hem pogut finalment carregar el 5 de 9, que amb una mica més el podríem haver descarregat, però llavors aquí ens ha condicionat una mica la caiguda perquè la cotxadora del Pilar s'ha fet mal, després hem de fer el Pilar de 8, no ha pogut ser, i hem hagut d'afluixar, però bé, però de totes maneres content perquè al final la colla està creixent. A la tercera ronda, condicionats per la caiguda, els malves han descartat el Pilar de 8 i han descarregat finalment el 4 de 8. Per finalitzar l'actuació, els Minyons han aixecat dos pilars de 5. El cap de colla ja pensa en nous reptes de cara a la temporada que ve. Jo crec que la colla s'ha transformat molt aquest any i està cada vegada millorant els castells. Són una colla molt jove, en veritat, i jo crec que de cara a l'any que ve tenim un futur espectacular. Els Minyons de Terrassa han estat acompanyats a plaça pels castellers de Barcelona i els castellers de Sants. Els primers han descarregat el 5 de 8, el 4 de 8, el 3 de 8, han intentat sense sort el 3 de 9 amb folre i han acabat l'actuació amb el Pilar de 5. Per la seva banda, els castellers de Sants han marxat de Terrassa amb una actuació perfecta. Han plantat el 4 de 9 amb folre, el 3 de 9 amb folre, el 4 de 8 amb l'agulla i el Pilar de 7. El dia abans, dissabte, la pluja ha fet novament la guitza i ha obligat a traslladar la vigília de la diada de la plaça Vella a la plaça Vapor Ventalló. Allà, els Minyons han aixecat un 5 de 8, un 2 de 8 amb folre, un 3 de 8 i el Pilar de 7 amb folre. Divendres es va inaugurar un dels elements nadalencs que ja comencen a ser tradicionals a la ciutat, l'aparador de la botiga Milal Paloma, que des de fa 5 anys s'engalana de manera espectacular amb motius propis de les festes. Cada any el paisatge i els elements canvien. Aquesta vegada s'ha representat el castell on viu el Pare Noel, custodiat per un conill soldat. L'alcalde, Jordi Ballar, va assistir a l'estrena del nou aparador, molt esperat pels clients i sobretot pels nens. Aquest dissabte, l'AMPA de Can Montlló ha batejat la gegantona Montllolina a la plaça de Salvador Espriu. La gegantona ha estat cedida als geganters en un acte on han participat diversos grups de cultura popular i ha comptat amb la presència de la regidora del districte 6, Teresa Casals. L'acte ha estat organitzat per l'AMPA de la desapareguda escola i els geganters de Terrassa. Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat, també al Facebook i al Twitter de Canal Terrassa Vallès, i també podeu seguir la informació de la ciutat i de la comarca a través dels butlletins horaris de la ràdio municipal. Gràcies per la vostra atenció i fins demà. Que vagi molt bé, molt bona tarda.